Puta la weá, los culiados del Madrid no saben perder, po. Són uns guarros. I la bufetada del Pepe, què? És que no em va veure, diu. Sí. Els c***ns! El Mourinho al pàrquing, l'imbècil! Ei, míster! Que em sembla que estan gravant! Que, un altre cop? Que això no formava part del gag, era una conversa privada! Tranquil, míster, que això ho arreglo jo! Tres segons i comencem. Tres, dos, un, acció! Dentro! Nois, ja sé que el dimecres vam tenir un partit molt i molt dur. Però ens hem de centrar en la Lliga. El Madrid ja s'ha acabat! No! Això no s'acabarà mai! És un infern! Puig a la UEA! Pepe, millor tantes patades, que no me sento les piernas. Ja no queda ningú. Has tingut moltes baixes. Tranquilitza't, Bussi. Que et tranquil·litzi! Tu no saps el que vam viure! No estaves allà! Sí, sí que hi era. Ah, sí? Doncs no se'n va veure! Puig a la UEA, weón. Por la noche aún me despierto empapado en sudor. És pels malsons, oi? No, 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 que va. És por el calor. Pero me despierto, apago la calefacción y vuelvo a dormir. Nois, sé pel que esteu passant. Gràcies, capità. Però ja n'hi ha prou de tanta tonteria! Va, a jugar! Vinga, siga, zaga, va, som-hi! Tu no, Alexis, tu no. Que ja saps que em tens el cor robat i no vull que et trenquis. Va, seu aquí al meu costat. Seu aquí amb mi. Seu. Que ja comencen.